Maties, Pedro Miralles, germans, director, segona unitat també, fetes especials. Com ha estat la postproducció de la pel·lícula? La postproducció de la pel·lícula... Crec que no poden xerrar de postproducció només de la pel·lícula perquè aquesta pel·lícula ha estat de tot menys convencional. Una pel·lícula té una preproducció, una producció i una postproducció. Aquí ha estat una amalgama de tot junt. O sigui, aquí van començar a filmar, per exemple, amb en Phil, la darrera escena amb ell, el seu personatge, i ell no sabia ni qui era el seu personatge, no sabia ni què estava fent, no sabia manar una lanxa, li van fer manar una lanxa. Així que nosaltres filmàvem, arribàvem a casa, revisàvem el material, muntàvem, i si l'endemà apareixia una localització nova que m'ordenava l'opció de filmar una nova escena que m'ho agradàs, com per exemple el taller d'en Carlos, si tenia una grua, ara em dic, hem de penjar qualcú i l'hem de matar. I d'ahir, una escena nova. I no hi ha hagut una postproducció com a tal. Sí que hi ha hagut moltíssima feina de, diguem, de postproducció en temes d'edició, fetes especials, correcció de color, gravacions d'àudio de Foley, perquè tots els defectes de so ja senten a la pel·lícula els hem hagut de gravar posteriori, perquè tots els àudios en el set estaven mal gravats, no tenien tècnic de so, no tenien tècnic d'il·luminació, i ho feien tot nosaltres. Clar, arribàvem a casa, no havien duit bon micro, no havien duit res, i el so era dolent. Per exemple, en l'aquari era tot una reverberació insalvable ja de les maneres. Per això dic, ara només de la postproducció crec que va tot mesclat amb la preproducció, que venien aquí en Toni, en Carlos, en Víctor i en Sebastià, a desenvolupar les lògies i grans idees que han donat forma en el projecte, però en el mateix temps havien filmat els diantes i el guió se seguia desenvolupant. És a dir, era una mutació constant. I ja, com ha estat? Bueno, ha estat llarg, ha estat molt divertit, realment ha estat molt divertit, i un poc dur perquè, sobretot, nosaltres personalment, des de la recta final, els darrers mesos, 6-7 mesos finals, vàrem haver de deixar de fer la meva feina, per això jo cobrava dos més, i em vaig dedicar les 24 hores del dia, jo, hosti, sí. Deixant de guanyar un dos més d'entrar a la nostra per aquest projecte. Però bueno, jo era un projecte que no només podria haver dit abans, que volien treure sí o sí pel tema d'aquesta profecia que vàrem fer, sinó perquè era algo que me motivava i m'agradava estar amb ells. Sí, jo també un poc, bé, a part de la que deia el meu germà, que tot era sempre una mutació constant, era de gravar aquest guió, i el mateix dia de rodatge a lots, he pensat que podríem, i era tot un canvi constant, jo m'he quedat un poc en tota l'escola que hem fet, que m'he estirat d'acord, en tot el que hem après en temes de, clar, perquè nosaltres fem feina d'audiovisuals, però en tema de estar una pel·lícula, preparar i tot això, anàvem mirant tot sobre la marxa, i tota aquesta escola, tot aquest aprenentatge que hem tingut durant aquests 4 anys, pues, mira, és una cosa que el manco per jo m'ha quedat, sobretot en el tema de fer defectes, pues, m'hi vaig dedicar bastant a mirar i tutorials i fer, ja provam això, no, que no m'agrada, en provam uns altres, i per jo ha estat una bona experiència, a part d'aquest grup de locos que jo ja he vist que estan tots sonats, pues mira, hem creat un bon grup. Realment està feta com no s'ha de fer una pel·lícula, jo estic, sí. Sí. Com nosaltres ho hem fet, és exactament com no s'ha de fer una pel·lícula. Però, recordes que ha valgut la pena. Sí, sí. Què se sent quan la veig projectada per primera vegada a l'Auditori de Manacor? Bé, jo per jo la part de l'auditori ha estat un poc més gran. Estar a darrere les cortines i dir, l'Otja, sortint ja, i sortir, i veure aquestes entre 700 i 750 persones per mi hi havia, això, tot ple, que dius, eren els amics, bé, eren els amics i molts que havien participat a la pel·lícula, veure tot allò que aplaudeixen, i després, durant la pel·lícula, veure com era com el cine sentit que la gent s'enreia i feien man velletes, això durant la pel·lícula se va viure un parell de moments i dius, pues els està agradant, perquè la nostra duda era de tu t'imagines que poden ser pel·lícula i comenci la gent, això, sí. Vaig un puto desastre, vaig una puta merda, ja ho és, sí, ho és,
És un desastre de pel·lícula, o sigui, s'ha de xerrar, és un desastre de pel·lícula, però té aquest És encant, divertidíssima la pel·lícula, és divertidíssima. és molt divertida per ser gent que Sí. li agrada aquest tipus de pel·lícules. Sí. Era una de les premisses que tenia jo, sobretot, ara me'n vaig a una altra pregunta i tal, però jo dius, quan jo editava, el que més pensava tot el temps eren que la gent no s'avorrís. Era com, això ha de ser una cosa, pues, ha de ser com un guinyo constant, un missatge subliminal de fons, una cosa, tot el temps allà ha d'haver informació i allà ha d'haver un ritme perquè la gent no s'apulli o arribi a la pel·lícula. Per això sí, és divertida, on ja sigui dolentíssima en lo seu, però boníssima en lo altre, és divertida. Quina és la vostra experiència? La millor experiència i la pitjor experiència del rodatge? Bé, jo la millor experiència, no, la millor experiència ha estat un poc el que t'he contat. Aquest aprenentatge que he tingut de manera global i també veure un poc com la gent s'ha gent externa s'ha involucrat un poc en el projecte, perquè no hem de deixar de pensar que han tingut sort de tenir l'aquari, o sigui, tenien l'aquari, però tu no tenien corrent. El bar de Can Antoni, pues, vos podem nosaltres vos anar en corrent i tiràvem un cable de 300 metres, ja veia que anàvem rodant a l'aquari, tiràvem un cable, pum, i enxufàvem a Can Antoni d'Arnàs. No teníem barques, vostè, en Sebastià i en Carlos tenien barques, Tots els músics. tots els músics també, que mos han, tant en Dani Paz com en Jeremy Losher, que han Ramonicos, amonicos, Jansant, tota la gent, tota la gent que s'ha involucrat en un projecte que no sabien com seria el resultat final. I per jo això ha estat una bona experiència. El pitjor, no sé. No he tingut així. Cosa pitjor, lidiar un poc la meva vida professional i familiar amb aquest projecte. Sobretot, com diu el meu germà, els darrers mesos eren a tope. Arribar a casa i dir, fet aquesta escena no hem pensat a gravar això, vinga, de tornar a anar enrere i gravar i això ha estat un poc la meva experiència. Jo és millor no te sabria dir. Possiblement els moments de rialles t'han rigut molt. Les filmacions, totes les voces, tomes falses. I a vegades també, pues, això, l'experiència d'haver conegut a tothom que hem conegut, com ha dit Antoni antes. I la pitjor, hòstia, no te'n podria dir una en concret. Allà situacions. Jo crec que més que una situació o un moment era la sensació de vegades sentir-me absolutament tot sol. Perquè quan tens tot aquest metratge d'hores, hores de feina i està editant-ho tot sol, trobant problemes, trobant tots els problemes tan tècnics com de que mira aquí no varen gravar això, se mos va oblidar això, aquesta frase diu malament, és impossible d'enllaçar aquí, aquesta edició és tot quirúrgic. Sentir-te tan tot sol aquí i després, en els malentesos, com ha dit Antoni per WhatsApp, de dir als lots, mireu, això ja van filmar, s'ha d'arreglar així i això s'ha d'esborrar. I sentir-te com que estàs intentant canviar la seva idea, però no és així, és perquè no n'hi ha d'altra, saps? A mi m'encantaria que tot ho hagués estat com ho teníem pensat en un guió i tot això, però hi havia molt de moments que te senties com el dolent de la pel·lícula, i també havia de pot d'un pollet impositiu amb aquesta història de dir, mira, això que ja no donarà més de si, ja ha de sortir així i ja està. Jo crec que era aquesta sensació, la pitjor de tot. Sentir-te dolent de la pel·lícula, sentir-te rosifar de l'edició i de la postproducció. Lo del dron és una meravella perquè se veu esport Porto Cristo. Porto Cristo, eh? És a dir, el dron va tenir cap problema, el dron. Bueno, sí, van tenir una anècdota graciosa en so dron. Curiosament, nosaltres teníem tots els permisos, teníem tots els permisos de vol, teníem llicència de vol. I va un dia que un alemany desquiciat loco estàvem filmant en so cotxe de la banda del Lobo, imagina't tu el panorama, i anàvem filmant amb aquest cotxe amb pues i ulls de Totoro i coses d'aquestes, i de repente un alemany loco va sortir enmig de la carretera, aturar el cotxe i va començar a dir, ah, puta dron, puta dron, puta dron. Com que dir, el dron m'està filmant i m'està envoint la meva intimitat. Va ser l'única cosa que van tenir, m'han criat per Wall i van dir, tu, baixa el dron, que aquí hi ha un alemany loco i tal. I jo pensava, bueno, si li pegem una pallissa entre tots i ja està, no passa res, tenim permisos i no ens poden dir res realment per tot això. Però ha estat l'única cosa, del dron ha estat l'única cosa. I era un dron bastant desèpoca i les imatges són com són. Com aconseguiu
un dels moments comprens la pel·lícula és l'escena que surt en Joan Gomila a parla d'esport, d'esport a Cristo. Com aconseguiu la seva participació? Va ser, Joan Gomila, crec que tots ho tenen d'acord, que va ser de les més senzilles d'aconseguir. Sí, ell ja... mateix va dir una frase, que recordo, va dir... Sí, m'ho hem d'enriure de nosaltres mateixos, si no... No sé què va dir exactament, però va dir això, m'ho hem d'enriure de nosaltres mateixos. I li, bueno, li van presentar tot, li van dir les frases, aquestes frases tan dures com esport és meu. Sí. Jo va dir que hi ha problema. Sí. No va poder tirar pell, sí, que jo recordi, no sé si no, algú recorda jo, alguna cosa. Jo vaig, vaig veure la mostra de cuina marinera de l'esport. Sí. Sí, sí, va ser allà i li vaig dir... I vaig comentar la pel·lícula i dic, ni tant tan de matar, i em diu, pera, que me matin. O sigui, no va poder ningú en parar en cap, en cap moment. I la frase també de Porto Cristo independent, sé que li van dir per mi el mateix dia de rodatge, li van dir, ho dirà, ho dirà. No sé, Joan, tu pots dir, pots cridar Porto Cristo independent? Diu, sí, clar, jo puc cridar. No va poder ningú problema. Sí, sí, sí. No, no. I... Està molt bé, molt agraït això. Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.